Les treballadores del sector volem informar la societat en general i a les famílies en particular de les situacions laborals i de les demandes de les persones que eduquem els seus infants. També volem traslladar a les titularitats dels centres, a les patronals del sector, als partits polítics i a les administracions públiques del nostre malestar, així com denunciar els intents de mantenir-nos en la precarietat. No volem un conveni digne, no som guarderies ni jardins d'infància, som escoles i que se'ns reconegui com a tal. Volem un reconeixement de l'etapa del 0-3. Les persones que treballen en el sector de l'educació infantil, el 95% són dones. Reivindiquem la rellevància i el reconeixement de la nostra professió. No som guarderies, no som jardins d'infància, som escoles. El valor de la nostra tasca en la cura dels infants no està en el fet que els tinguem nets, entretinguts i vigilats. Mentre les seves famílies realitzen la seva activitat professional. Tot això és important perquè la nostra labor va més enllà. Una de les finalitats de la nostra activitat és potenciar les seves capacitats perquè el seu progrés psicomotriu, afectiu, intel·lectual i social aconsegueixi l'avanç més ampli possible i els prepari per a les pròximes etapes. Per això defensem i reivindiquem la dimissió educativa de la nostra professió i la inclusió real d'aquesta etapa en l'àmbit educatiu. El nostre salari apenas supera l'ISMI i no aconsegueix el 60% del salari mig nacional. Segons la Carta Social Europea, som treballadores pobres. Reivindiquem condicions salarials dignes i concordes al nostre treball, formació i responsabilitat. Som persones amb formació superior i amb salaris inferiors. La desigualtat salarial que arrosseguem respecte a àmbits afins no és una conseqüència de la crisi. Estem convençudes que els nostres salaris són baixos perquè més del 95% de les persones que treballem en el sector som dones. Volem desenvolupar el nostre treball, però volem desenvolupar-lo en condicions econòmiques i laborals equiparables a les persones del sector educatiu. La jornada laboral, comparades amb la resta de l'àmbit educatiu, les nostres jornades són molt llargues i, a més, la seva totalitat es desenvolupa en l'atenció directa amb els infants. No disposem de temps per organitzar i preparar les activitats materials, avaluar els processos, fer posades en comú. Tot això ho fem fora de la nostra jornada laboral. És treball extra i no remunerat i a costa de la conciliació a la qual també tenim dret. És una vella demanda que segueix sense ser atesa. Defensar els nostres drets és una tasca de risc. A moltes empreses del sector no existeix representació sindical o tenim dificultats per organitzar-nos i fer complir la legislació i avançar en la conquesta dels drets. A vegades és degut a la seva grandària, però també perquè el sindicalisme és una presència incòmoda. Les patronals que s'asseuen a la taula de la negociació del conveni romanen sordes a les propostes de les treballadores. Per contra, han de considerar que és el moment de degradar una mica més les nostres condicions laborals. Es resisteixen a negociar pujades salarials concordes a l'increment del cost de la vida i que ens permeten recuperar part del perdut en els últims anys, durant els quals els nostres famèdics salaris apenes van creixent. Continuen obstinant-se que seguim en la precarietat. Els demanem a les patronals
que la fermesa que mostren per negar les nostres demandes i drets també haurien de demostrar-la en altres àmbits com la taula de la negociació sectorial on es pot influir per a millorar les condicions sociolaborals de les seves treballadores. A les administracions i les forces polítiques. Tenim dificultats que neixen també d'una legislació laboral que facilita i abarateix l'acomiadament, afavoreix la contractació precària, dona la prioritat als convenis d'empresa sobre els sectorials, arrossegant el sector a una competència a la baixa, en la qual les damnificades són sempre les treballadores. Promou l'externalització de serveis, externalitzacions. D'això són sempre responsables els governants. Són responsables els governants de legislacions que descuren el control del temps de treball, que no impulsen les inspeccions i que, per tant, afavoreixen l'explotació i el frau. Són responsables els governants quan externalitzen el servei i afavoreixen concursos a la baixa de serveis que haurien de prestar les administracions o quan ignoren intencionadament les conseqüències de prevaler l'oferta econòmica sobre uns altres aspectes. Són responsables els governants de desprendre's de les condicions laborals de les persones que treballem en els serveis que externalitzen. Són responsables els governants per no prioritzar l'educació infantil dels 0 a 3 anys. Nosaltres esperem que les forces polítiques que s'esforcin a proporcionar-nos un marc estable i just per viure en dignitat i que demostrin en les lleis que aproven que els serveis declaracions van més enllà dels manifestos. Aspirem a un conveni just, amb salaris dignes que ens permetin viure, no sobreviure!